Benvingudes. Abans de tot, avisar que aquesta sessió és gravada. Per tant, si algú no vol sortir, que si són presencials, per exemple, no estem aquí, d'acord? I si sou a fora, telemàticament, doncs apagueu la càmera, d'acord? Que és així, no podem tenir imatges. I un cop dit això, doncs us dono la benvinguda. General Capalope, director general de Participació Ciutadana, que no és complicat, però som aquí, i per referència a aquest sentit. I que, a més a més, per una relació que va estar conjuntament amb els temes de posicionalisme deliberatiu, el seu moment, que en part també té una casa en aquest moment. I després també tenim el Daniel Navarro, que també és com fa molts anys. Ell, sobretot, és mestre, per tant, és una relació amb les persones directes, no? Per unes, però persones, persones, no? I per tant, la seva complexitat i els seus caràcters, les seves maneres de també, a més, a poder en la humanitat. I tenim aquesta col·laboració amb el Jaume, amb el Jaume López. I ja, pràcticament, poder ajustar només una forma, d'acord? I és tot el que es pot a la participació ciutadana. Estic una cosa. Estem moltes vegades molt obsessionats amb la racionalitat de la participació. Que era ben bàsic, que no fes cap a això, però una mica aquesta idea, no? Que tu ets racional, tot el que va. I aleshores, també des de les professions nostres, tenim llavors que no s'arriba perquè per la classe social, per les edats, no? Forces de dominació, etcètera, que segurament hi ha això. Però el seu enfocament és diferent, és innovador. Jo crec que és molt interessant de cara a poder fer un salt endavant a la participació ciutadana, ja sense més preàmbuls. Nosaltres hem sigut benvinguts i moltes gràcies per venir. Moltes gràcies. Bé, doncs escolta, abans que estàvem repartint-nos una mica la feina, he dit, però ja començaré jo, que soc politòleg, i estic una mica a casa. I res, agrair-vos la possibilitat de poder fer aquesta conferència, aquesta presentació, que la plantegem una mica com una píndola, no? És a dir, aquí no donarem, donant temps, no? Tot el que és la formació, la perspectiva, que hem anat desenvolupant els últims 3 anys de recerca, 3 o 4 anys, com estrictament en cosmovisions, però que veníem molt més de fa més temps, però sí que pensem que podem donar un mapa per orientar-vos a aquells que assistiu tant des del punt de vista d'anar a buscar més informació, com si fos el cas finalment de poder participar en un curs que plantegem de fer aquí més endavant, si hi ha com gent, etcètera. Doncs jo agafo les paraules una mica del Jordi en un doble sentit. El Jordi comentava que, especialment des de l'enfocament de la ciència i de la ciència política, hi ha un excessiu, o com a mínim hi ha una atracció a considerar la política i el comportament dels ciutadans des d'una perspectiva racional, estrictament racional. Estrictament racional, és a dir, acabem de les eleccions, no? Aquest cap de setmana, doncs parlarà dels costos, dels beneficis, dels avantatges, les decisions, etcètera. I sovint ens oblidem, no?, una mica dels a priori previs a argumentar. Nosaltres argumentem, ho fem des d'un posicionament. Tothom explica narratives coherents. Tothom és coherent que en parla. El que passa és que aquesta coherència està fonamentada en una perspectiva en què és normal i és normal. Aquest és justament l'àmbit en què nosaltres volem situar. En situem les coses com són. En aquests sistemes de valors, en aquest element, no diria preracional, en un sentit d'oposar la racionalitat, però en un sentit, diríem, una mica més profund, una mica més endògen, no? Per un costat, més de... Això per un costat. I per l'altre, i després per la prova de Daniel, quan, per exemple, plantegem polítiques públiques, com per exemple la participació, estem molt obsessionats amb la metodologia. Estem obsessionats, que és molt important, però que el focus és com hem de fer-ho, perquè el moment, el límit i tal, i ens oblidem justament que aquestes persones que participaran conjuntament d'un mateix procés, d'una assemblea, estan interpretant les mateixes paraules de maneres diferents, que quasi ara s'ha de començar. I per tant, si no som conscients que no posen cap reticència
a les paraules que els hi estem, no? que estem deliberant, però és que senzillament les interpreten de maneres diferents. Si no fem aquest interès, perdem molta informació i moltes possibilitats justament d'arribar a acords, a dissenys. Per tant, jo volia senzillament emmarcar la xerrada que farem en aquests elements, per anar més enllà del lloc estrictament racional i també adonar-nos de què han nascut les diferents. Des del punt de vista de ciència, encara crec que no ha aconseguit gaire, tot i que parlem de ciències socials, ens costa parlar de pluridisciplinarietat i molt menys exercir, és a dir, els polítics, els sociòlegs, els historiadors, els antropòlegs, i cadascú, no? I el col·legi, no? Les vincules, les biologies, les ciències científiques, jo crec que aquest vincle ha d'anar més enllà, pot anar més enllà, i aquesta és la raó de la col·laboració que és efectiva, que l'hem de tenir millor. Podríem aprofundir en el sentit de la seva reflexió pels valors i pel creixement personal i per aquesta consciència individual, i això s'ha de vincular justament a l'anàlisi polític. I és una cosa que va molt més enllà de la col·laboració pluridisciplinar. És a dir, la col·laboració pluridisciplinar és disciplines científiques que col·laboren. Jo crec que n'ha fet un pas més. El pas més és vincular, segurament si a la col·loqui i a les preguntes tenim ocasió, el que és la pròpia evolució personal dels individus, de tots nosaltres com a societat, i els problemes polítics que col·lectivament hem d'adreçar. És a dir, que normalment aquests dos àmbits van en paral·lel. És un àmbit que ràpidament anomenem, si voleu, amb totes les imprecisions, creixement personal o reflexió sobre la pròpia consciència o sobre els valors que conté aquest tracte. I després tenim quins problemes polítics o sociològics hi ha, com si aquests dos àmbits no estiguessin connectats. Tot i que la connexió, en aquest cas, no és explícita en aquesta presentació, que per les presentacions que no és explícita, sí que és veritat que parlar de cosmovisions justament s'origina quan la ciència política i la sociologia es posa en contacte amb el creixement, amb la paradoxia, amb tota la qüestió més filosòfica i ètica. Per això dic que veurem si us agrada molt el que diem, però que a nosaltres ens ha, durant molt temps, ens genera molta motivació i molta vibració a posar en comú aquests dos punts. Ja m'he llegat més del compte, però és veritat que ho dic. Tu deies que tant de bo ens agradi. Tant de bo ens agradi o no. Espero que ens agradarà o no el que aquí presentem. La nostra intenció no és tant que us agradi, sinó que us sigui. Que de cop i volta pugueu entendre uns conceptes que obren un món. Per favor, a vegades el Jaume i jo, quan expliquem el que explicarem ara, al ser quelcom molt innovador, no utilitzem els termes més adequats. I jo tremolo pensant que soc alcohòlic, pensant que soc en un lloc que sempre té una nomenclatura o una capacitat lingüística respecte d'una sèrie de temes que jo innovo. Això és el Jaume, que és tot en ciència política. I ja t'ho veig. Però a mi estem rodejant. No tens escapatori. Però jo us animo a que vulgueu entendre. Aquest és el concepte fonamental. Si una cosa és útil, les persones que l'estan explicant poden ser torpes. Per favor, no us quedeu amb la nostra torpesa. Intenteu veure el que intentem. Perquè avui que parlarem de més enllà de la ideologia, les quatre cosmovisions socials, avui que parlarem de cosmovisions socials, és un eix d'anàlisi de la realitat. És un microscopi, és una eina, és una màquina. A favor, a mi m'agradaria que entenguéssim la potència de la mateixa. A massa que ho expliquem millor, potser. I a mi, parlant amb el Jaume, li em passava que era bonic començar fent una comparació en perspectiva de gent. Molt senzill. La perspectiva de gènere era incomprensible al 1800. Donaves al lloc, s'explicaves, la gent mirava i deia que no estàs dient. Si el natural és, i a partir d'aquí podria estar aguantes. Però possiblement durant uns pocs anys, 5, 10, 15, 25, 100, per tant, les cosmovisions seran possiblement incomprensibles. De la nostra feina, de la de tots, quan veiem la seva utilitat, ens ha de portar que en lloc de 50 siguin 10 anys, o en lloc de 10 siguin 5.
però no ens hem de preocupar perquè la humanitat els té. Així que no té cap mena d'importància. La perspectiva de gènere era incomprensible i ara, en canvi, és quelcom que hem assumit des d'una perspectiva normal. No pots fer polítiques iguals per persones riques que per persones pobres i, evidentment, has de tenir present el gènere de la persona per fer una política o una altra. Això és tan evident en aquest moment que està fora de qualsevol tipus de discussió. Per tant, estem parlant d'incomprensible, però també de que en algun moment serà assumit i normal. Jo parlo d'eficàcia, també. Parlem d'eficàcia perquè quan tu parles de perspectiva de gènere aconsegueixes que les teves polítiques siguin més eficaces. Ja està. Per tant, el que ara estem fent, l'estem fent un spot de publicitat de prometre. Prometem una eina que potser ara és incomprensible o difícilment comprensible, però que serà assumida com a normal perquè serà eficaç, a més a més. I serà eficaç perquè ens permetrà comprendre lògiques que fins ara ens queden amagades. I si jo entenc la forma com tu actues, això és espectacular, perquè jo puc preveure què succeirà, puc comprendre millor, puc dissenyar polítiques en funció d'això, puc avaluar, puc comunicar-te amb un llenguatge que tu entendré perquè entenc la teva lògica i per tant m'adapto a tu. I això ens porta, també en comparació amb la perspectiva de gènere, a donar-nos que igual que la perspectiva de gènere va ser transformadora. Aquesta eina pot ser molt transformadora. Quan dic transformadora, jo tinc una edat i recordo que la cinquè de primària i encara era en Franco, encara estava viu. Recordo un país gris, gris. I quan ara miro enrere, en aquest país que tindrà les seves colors de colors, ves que hi ha un avanç extraordinari. Extraordinari a nivell de gènere, espectacular, infinito. Si l'any 75 que ens haguéssim dit que estaríem on estem, doncs jo que no estem digui, jo he designat, per tant, hi ha transformació. Cosmovisió social serveix perquè la transformació no s'aturi i per entendre moltes coses que en aquest moment no són comprensibles. Última paral·lelisme amb el tema de perspectiva de gènere. Al principi, la gent havia d'improvisar. No tenia referents, no tenia estereotips. Tenies 4 o 5, una dotzena, un centenar de persones que gestionaven el tema. Però va haver algú que va haver de ser referent. Va haver algú que va haver d'intentar-ho. En algun moment haurem de ser nosaltres. I la qual cosa és molt interessant. La que menys agrada al món de la política, això ja ho sé, és la part de risc. Implica un risc, no? Però té una altra gran possibilitat, que és la possibilitat de convertir-nos en referents. No estic parlant de referents nacionals, sinó estatals i internacionals. I això té un pes extraordinari, perquè nosaltres parlarem, encara que hi ha molta bibliografia científica al respecte, hi ha poca pràctica política. Per tant, és un repte que vosaltres teniu. Jo el veig aquí tan tranquil·lament. I ara deixeu que faci una petita nit, però li passi la paraula al Jaume. I una mica perquè la gent que està a casa doncs ho sàpiga, estem simplement projectant els objectius de desenvolupament sostenible a la pantalla. I són objectius doncs, que difícilment hi estaràs en contra, com acabar la fam, no? Que tothom tingui educació o que sé, no? Que hi hagi certs nivells de salut. O... Aquí no tindrem discussió. Ningú no està en contra. És bonic, tenim documents pels quals ningú no està en contra. Els entenem igual. És la part de les coses, no? El que un pensa sobre què vol dir una salut o educació o igualtat de gènere, per una persona significa una cosa i per una altra significa una salut. No estem en contra, no estem en contra. Però hi ha molta diversitat. Perquè no tots els objectius són compresos de la mateixa manera. No tothom els interpreta igual i, de fet, no tothom té la mateixa motivació. Tu on talles i interromps i fas bé, però tot anava bé. I això és un fet. Si tothom ho veiés igual, segurament no hi haurien eleccions, no? Per ser pots, no? Tothom ho tindria molt clar i ja està. Segueix tu, que ja ho estàs fent bé, no? Però la demostració de que hi ha eleccions i que a vegades doncs, hi ha posicions molt contràries
arrel de les mateixes paraules, la paraula justícia, la paraula llibertat, la paraula igualtat, la paraula m'espero, vol dir que en realitat pues, una cosa és el que diem i una altra cosa és el que cadascú li ressona. Jo volia afegir justament l'exemple que hem posat dels ODS. El que subratlla és l'element, en aquest cas, consensual. És a dir, dins de la política tenim, no, podem reconèixer que hi ha batalles que tenen a veure amb que tenim interessos particulars diferents i uns després els hem de negociar i gestionar, però uns guanyen, uns perden. Però aquí la qüestió és més profunda des del punt de vista de la comprensió, perquè justament aquests ODS sorgeixen del consens mundial i, a més, després baixen a tots els nivells. És a dir, que suposadament aquests ODS el que fan és, d'alguna manera, situar la política en l'àmbit del consens per allunyar-la de la confrontació. No, i el problema, per tant, aquí no és que, o sigui, no es fa la confrontació que es fa evident quan estem parlant d'una mesura, d'una política versus una altra, aquí desapareix. Però justament desapareix perquè no reconeixem que cadascun d'aquests ODS, en realitat, que tothom està a favor i són consensuals, cadascú els interpreta de maneres diferents. O com a mínim hi ha quatre formes d'interpretar-los. I que si això no aflora, tu pots anar tirant. En realitat, tu tires perquè no hi ha conflicte, però estàs desenvolupant polítiques diferents perquè estàs entenent aquests objectius diferents. Per això volíem subratllar, començar amb els ODS, perquè no és un element de confrontació explícita. Però és que implícitament ho és. Implícitament ho és, i això significa dues posicions. Una des de la meva perspectiva errònia. Diu, pues que s'aguantin i s'adaptin. Aquesta és errònia, no? Que m'entenguin. I l'altra és procurar entendre com veu cada una de les persones a aquests ODS i diu aquests ODS diu al món per intentar comunicar-me amb aquestes persones. Les cosmovisions, d'alguna forma, podríem dir que és una forma de procurar comprendre com les persones veuen el món. És un intent de traduir amb un llenguatge, quan tu dius això vols dir aquesta forma. No tant amb una intenció de... O sigui, molt més amb una intenció d'empatia, molt més amb una intenció de comprensió, molt més amb una intenció d'utilitat. Si sou a política, la vostra única motiu és... Oh, jo soc occidental amb motiu tota la cama del món, però l'únic motiu d'estar en política és transformar el món i fer que el món sigui un lloc millor. Per tant, és imprescindible que nosaltres ens puguem entendre. Per tant, ser capaços de parlar els diferents idiomes és molt útil. Al marge de que nosaltres tinguem una visió diferent, jo necessito que tu m'entenguis, perquè tu vegis la meva visió. Això significa que les cosmovisions en mans de l'administració pública o en mans de qualsevol persona és una eina per comprendre. Per comprendre la comunitat. Jo crec que s'entén aquesta idea. I després també sortirà en el debat, probablement, i com qualsevol eina, per utilitzar i per manipular. Algú sempre ha dit perquè quan tu coneixes, diguem, com pensen els altres o com a mínim quins són els valors, doncs pots generar, diguem, un màrqueting que algú plantejaria, no? En plan, estàs artistes, són els targets. Ho dic perquè ja de seguida, efectivament, no? Un ganivet serveix per operar i serveix per tallar un braç. Aquí també, aleshores, a vegades, quan hem donat aquestes formacions, algú de seguida s'ha posat, no? Si encès la llum, és un punt de vista molt instrumental, que no és el nostre, de dir, ostres, vale, ara ja sé, aquesta publicitat, ja dir amb aquestes paraules per a aquest grup, aprofundint en aquest tema. I per nosaltres és, no, el que tractem de subratllar els valors positius i la lògica implícita que té cadascuna d'aquestes cosmovisions, d'aquests grans agrupaments, perquè tenen alguna cosa positiva que oferir a la societat. Però hem de saber cadascun d'aquests grups com interpreta el que interpretem de manera diferent. Per tant, també, com tot, aquí algú podria, aquests idiomes, aquesta traducció, algú podria dir, ah, doncs mira, ara, vols dir que això ho he de dir per aquest grup d'aquesta manera? Sí, nosaltres hem una mica més enllà, però ara veurem que tot té, que com passa, això també és una eina, i com sap, eina té la vessant, diríem, de progrés o la vessant de manipulació per mantenir un estatut quo, també. Correcte. Per guanyar vots, també. Això, bueno, els que esteu en diferit, o perdó, en online, dir-vos que simplement a la pantalla surten una sèrie d'eixos que són indicadors per analitzar la realitat, uns clàssics,
edat, gènere, classe social, classe econòmica. Això ho hem fet servir durant temps i és útil. És útil. Tu necessites conèixer la població. Però aquí jo crec que hi ha una pregunta fonamental i és que què passaria si aquests eixos que fins ara estan normalitzats, estan integrats, fossin molt... O que faria l'antidor, no t'ho crec. Què passaria si fos molt menys explicatiu que un altre eix, que és l'eix de bajos emissions? Què passaria si en el cas de que només poguessis captar per un eix perquè et donés més informació fos les coses molt difícils? Com és evident, no s'adaptar l'eix de les condicions a sumar els altres. És a dir, aquests no els perdrem. Però el que nosaltres sí afirmem és que si només pots preguntar una cosa, allò més rellevant és sí. I això ho remarco perquè indica la potència del que estem explicant en aquest moment, que té tota una biografia científica, etcètera, i que més que serà, anirem a més. Va, doncs jo, ara també perquè per fer una miqueta més, tinc més mogut, m'aixeco i així la càmera veu això i em veu a mi mateix. Hem anat, us diguem que us hem venut la moto, però diguem, el sentit de dir, escolta, tot això és tan potent, etc. En tot cas, ho plantegem en aquests termes. Per tant, a partir d'aquí, doncs, jutgeu el que ara plantejarem de manera sintètica. Però sí, si del, primer hem dit que és una eina conceptual, i des d'un punt de vista de la tipologia de les eines, estem dient que s'hauria de posar al mateix nivell que els altres clivats, que els altres eixos amb els que tant sociòlegs com politòlegs, qualsevol científic social, intenta resumir i analitzar la realitat sociopolítica. És a dir, tots i cadascú de nosaltres és diferent, té un perfil, diguem, únic, i diguem, allò que es diu, no? Únic i no? No es pot comparar, però com a científics socials intentem fer, diríem, agafar la màxima informació possible, no?, a través d'unes aproximacions, uns agrupaments. I tenim uns agrupaments que tots coneixem i que són habituals en qualsevol anàlisi, no només electoral, sinó de quan analitzem un país, etc., com els que abans mencionàvem. No? Doncs l'edat, el gènere, quan fem una política, tenim en compte aquests agrupaments. Tots i cadascú de nosaltres té una renda diferent, però bueno, si fem quatre grans grups, rendes baixes, mitges altes i altes, bueno, encertem bastant i sobretot sabem que la política, el quart grup, no pot ser la mateixa que el grup. I com deia el Daniel, nosaltres pensem que aquesta eina no deixa de ser, des d'un punt de vista conceptual, això que diem les condicions socials, a afegir un nou clivatge, que ve a afegir-se també, i que diem és que des del punt de vista del comportament polític ens sembla que és més potent que l'edat, o més potent que la renda, o més potent que la formació. I després posarem exemples que vinculats ara amb les contestes electorals, etc. Perquè què és? En què es fonamenta? No? Si hi ha un eix que es fonamenta en la teva nivell de renda o en quina formació reglada has tingut, aquest eix el que fa en primer lloc és tenir en compte el marc cognitiu dels individus, els grans marcs. Per tant, estem parlant d'un marc cognitiu inconscient. Sí? La renda no és inconscient, la renda tu vas i pots tenir un proxy, també a l'hora d'operativitzar això, doncs amb el clivatge de renda, no? Doncs el consum, la creació de la renda, això no ens serveix, perquè estem parlant d'un clivatge que el que fa és agrupar, diguem, o sigui, agrupem a la ciutadania d'acord amb com percebeix la realitat social a partir d'un marc inconscient. Que no vol dir que no pugui fer-se explícit, vol dir que no, que constantment no el té. Per tant, estem parlant d'un marc cognitiu inconscient, un frame, podríem dir, un filtre, que està organitzat, que està, diguem, construït sobre el sistema de valors que té aquest individu, aquesta persona. I aquí jo voldria subratllar sistema i tipus. Per què? Perquè quan parlem de sistema estem parlant d'aquí a una lògica interna i això és el que ens fa referència, després en parlaré, a la possibilitat d'agrupar valors. És a dir, que estem dient que aquests valors no només són un agrupament, diríem, fruit d'una correlació sense més, sinó que en tot cas la correlació que observem és el resultat d'una lògica. Per tant, si tu coneixes aquesta lògica, és quan la pots fer predictiva. És a dir, si tu coneixes la lògica de pensament i per què aquests valors s'incardinen, quan arribi alguna cosa nova, tens la lògica per, diguem, imaginar-te quina serà l'actitud o el comportament d'un individu que tingui aquest sistema de valors amb aquesta lògica interna. La segona qüestió que les cosmovisions plantegen és que, tot i que els valors, òbviament, no estan en compartiments estancs, nosaltres ens centrem en la lògica dels valors
que són ressonants que utilitzem amb els que analitzem, tots i cadascú de nosaltres, l'àmbit públic o sociopolític. És veritat que això es connecta amb els valors familiars, en un cert sentit, però pensem, no hem aprofundit en aquest sentit, pensem, no ens atrevim a anar més enllà. El que estem dient és que són cosmovisions socials, que percebem que quan la gent parla de l'Ajuntament, parla de l'alcalde, parla de les polítiques públiques, ho fa des dels sistemes de valors. Repeteixo, probablement que van més enllà, però nosaltres ens quedem en l'àmbit públic o sociopolític. I en tercer lloc, el que diem és que aquests valors el que fan és marcar allò que l'individu considera com la seva hipòtesi zero, és a dir, allò que és normal. I per això formen part fins i tot de l'inconscient. En el sentit no només que estigui no, en un lloc del cervell que no coneguem, sinó que és la manera, la manera que tenim d'entendre el que és normal, la desvaloritzem. O sigui, hi ha coses que són bones, coses que són dolentes i coses que són el que és esperable i just que passi, no? Allò que esperem de les institucions públiques o dels polítics. És a dir, el nostre marc de la normalitat, del que és normatiu. Això és el que intentarem descriure en les composicions. Intentarem descriure que hi ha quatre normalitats que interactuen en la nostra societat. Que allò que és normal per un no és normal per un altre. Aleshores, de nou, com fèiem amb les classes socials, hi ha només quatre? No, el que diem és que, per motius que estan basats en la literatura científica, hi ha quatre agrupaments bastant forts, no? I que són prou, per ser prou fins i prou pocs com perquè sigui això operatiu, no? Però evidentment és un continu, no és que hi hagi, no és que saltis d'una a l'altra. I a vegades, justament, per aquesta referència, alguna vegada hem vist, nosaltres mateixos ho hem referenciat també com consciència cívica, no? De com concebem, igual que tenim la consciència individual, no? I som conscients, com concebem a l'àmbit cívic que ens envolta. Com us deia, nosaltres pensem, a segona part, que aquests marcs que ara descriurem, que és el nucli de la xerrada, no? Ara estem fent aquest preescalfament que ja ens porta cap a l'element més sucós, però que hi ha quatre cosmovisions bàsiques, explicarem una miqueta per què i en quin sentit, quines les seves lògiques, i també dir-vos que estem parlant de societats occidentals. No ens atrevim a anar més enllà de les societats, diríem, que considerem occidentals, Nord-Amèrica, Europa, etc. Tot i que pensem que, en un cert sentit, és possible que hi hagi que això es pogués generalitzar. Però, en tot cas, no ens atrevim a fer això perquè no coneixem prou altres societats i pensem que potser hi ha nada més que se'ns escapen. Com dèiem, no? Aquests sistemes de valors el que ens permeten és anticipar quins tipus de discursos, què els resultarà ressonant, quin posicionament, fins i tot si estan a favor o en contra, de determinades polítiques, senzillament perquè seran les polítiques que consideren normals. No? O sigui, tu també, Daniel, tu també vas dir. Sí, sí. Bé, això era per dir-vos que no és un salt en el buit. Una cosa és que, des del nostre coneixement, aterrar-ho a l'àmbit polític, i com després ho explicarem, no? Una sèrie de llibres que hem anat fent, doncs sistematitzar-ho d'una manera que pensem que permet aplicar-ho a nivell d'ajuntament sí que ens sembla innovadors, però com a científic no, també he de dir que hi ha una literatura sovint, com per exemple, aquí es posa alguns exemples, sovint vinculada molt amb les polítiques de sostenibilitat, això és la raó, que ens parla d'aquests world views, que és les cosmovisions, la traducció literal d'aquests world views que veiem en aquest títol, i que en alguns estudis recents s'han utilitzat per correlacionar el suport de la ciutadania a les polítiques per reduir el canvi climàtic. És a dir, se n'adonen que, sense potser aquesta filosofia integral que nosaltres li vinculem, que quan volen predir el suport, per exemple, als Estats Units o als Netherlands, no, etcètera, de la ciutadania respecte dels canvis que cal fer per, diguem, donar resposta al canvi climàtic, doncs la classe social no els hi funciona, no els hi funciona a nivell de formació, i els hi funcionen una sèrie de valors que nosaltres hem amplificat una mica, no? Que és aquest, per exemple, aquí parla de Major World Views in the Netherlands and the USA, i bueno, doncs aquest article, si us interessa, doncs això no, fa aquesta connexió entre els Països Baixos i els Estats Units, pel que fa a que els ciutadans en aquests dos països que més a favor estan d'aquestes polítiques tenen uns valors que veurem quan nosaltres connectem amb la cosmovisió 4. I, per altra banda, també un altre element de base, dos elements més de base científica, això,
és que haureu sentit, perquè a més s'ha popularitzat d'una manera no, a vegades, no molt bona, que és la idea de les guerres culturals, no? Estats Units, no? El populisme i la guerra cultural. Més enllà del típic clivatge esquerra-dreta, passem de la ideologia i anem a les guerres culturals. No? Aquest Prius, no? En aquest títol, no? El Prius, la cotxe elèctrica, o la pick-up, no? L'Amèrica que està dividida en aquest cultural divide. Pues aquest cultural divide no deixa de ser una confrontació entre cosmovisions. Vull dir que, per tant, estem parlant del mateix que deia la Nia. Quan estàs al començament i no tens referents, estàs enfocant, però potser d'aquí 5 anys serem més precisos a apuntar. Però tothom aquí està apuntant a coses, no? Que van en la mateixa direcció, igual que aquest. No? Aquest parla dels votants suecs i diuen, el títol veieu, és molt explícit, més enllà de liberals i conservadors. No? La complexitat de l'ideologia, en realitat, els worldviews. I nosaltres hem fet un aterratge empíric que no hem publicat, que volem que estàvem fent justament abans que em nomenéssim, i ara sóc tot saturat, però que tenim moltes ganes, segur, de fer-la, que és explotar el Centre d'Estudis d'Opinió, la darrera enquesta sobre valors. I el que sí que teníem ja a treballar, estadísticament parlant, és que aquí a Catalunya, si parlem de valors, amb moltes preguntes ens surten 4 agrupaments. Agrupaments empírics, que necessiten una interpretació. I el que veiem és que aquests agrupaments ens lliguen amb les cosmovisions que ara us plantejarem. Per tant, el que vol dir aquesta diapositiva és que ningú es pensi que som una mica bojos els dos, però que ja esteu aquí perdent el temps de dos il·luminats que acaben d'arribar. Com a mínim, ja tenim una miqueta de coixí al nostre voltant d'estudis i tenim més bibliografia que, com a mínim, apunten en aquesta direcció. Anem a parlar ja directament del contingut de les cosmovisions. Doncs anem allà i jo només voldria remarcar que, clar, el Jaume deia una cosa molt interessant, deia la posició de les persones respecte a temes ambientals té molta més relació amb les cosmovisions que amb una altra cosa. Mentre ignorem les cosmovisions serà molt difícil incorporar al gran flux de la població accions concretes que nosaltres perseguim per temes ecològics. Només aquesta afirmació val el seu pes en or. Jo és que la volia subratllar, remarcar i tot aquest tipus d'històries. I no perquè si no pot semblar que és... Diu que és interessant. No. És útil. És útil. I després, ho dic perquè ens recordem sobre això i les... Parlarem de l'exemple de Texas. Podem utilitzar-lo, l'exemple de Texas, dels machotes, diguem-ne. I de com fer publicitat o com fer polítiques actives per fomentar el medi ambient. Bé, això ja ho hem dit, o sigui, que anem allà, això també, això depèn, això també, doncs senzillament aquest vincle, i aniríem aquí. Però la primera categorització, és a dir, de què depèn? És a dir, com podem endreçar aquests valors que observem que s'agrupen en 4 grans grups? Què tenen en comú aquests 4 grans grups que observem quan algú ens pregunta doncs, si confies en l'Estat o si algú ens pregunta quin tipus de polítiques faries, etc. Nosaltres pensem que hi ha dos elements que lliguen, que estan de fons, són dues dimensions. La primera és la dimensió del nivell de pensament crític o científic que la nostra ciutadania té. Aquí no em refereixo a una formació reglada, és a dir, tothom, no? Tothom ha passat per l'escola i sap que, bueno, que la ciència és important, sinó a com, quan analitza la vida social i política, ho fa amb un esperit més o menys científic o menys. Aquí hem fet, veureu per què, li hem anomenat tradicional i no tradicional pel que vindrà a continuació. Però, en tot cas, imagineu si podem fer una distinció entre una ciutadania que quan rep les notícies, quan es situa en l'àmbit polític, continua fent-ho en un marc científic, diríem, de com analitzem científicament altres coses, perquè a vegades, fins i tot tenint aquest marc, no ho aplica en l'àmbit sociopolític, i la ciutadania, en canvi, que sí, que té un pensament crític, hipòtesi, error, això que em diuen, s'ha de comprovar, és possible que no. De moment, veiem, poden haver dos agrupaments en aquest sentit. No? Hi ha un altre eix que interactua amb aquest, que és l'eix de, quan parlem de l'àmbit polític i social, què ens sembla més rellevant, l'individu o el grup? Què posem en primer pla? Òbviament, tothom posa les dues coses, es té conscient, però tenim persones, no?, al nostre voltant, ja som tots nosaltres,
que a l'hora de valorar una política o què cal fer, o tenim més present el grup, encara que aquest grup, veureu, pot canviar, el grup de referència pot ser una família extensa, pot ser una nació, pot ser el món, però tenir el grup, o l'individu. És a dir, que pensem que els valors, que, per exemple, que els individus són l'eix de la política, no? La competència. Llavors, aquí, cap d'aquests dos posicionaments és millor que l'altre. Sí que podríem dir, evidentment, que el pensament crític està més, té aquest valor de desenvolupament, però, en tot cas, cadascun d'aquests valors, el que genera quan es creuen, són quatre, d'entrada, quatre grups, que és el que us deia. Oblidem-nos dels colors, de moment, senzillament, és un cosmovisió 1, 2, 3 i 4. Què estem dient amb la cosmovisió 1? Estem dient, estem intentant agrupar, que no vol dir que aquests grups tinguin la mateixa dimensió, que no la tenen, després això ho veurem amb una diapositiva, però amb el número 1 estem agrupant individus que tenen un pensament crític, diríem, limitat, i que reforcen i que, diríem, tenen sobretot en compte quan analitzen el seu entorn sociopolític, com afecta a les persones en separat, no al grup del que pertanyen. El grup els queda lliure. Hi ha individus que tenen un pensament crític també, en aquest sentit, més limitat, però que entenen la seva posició en funció de com encaixen amb un grup més ampli. Una nació, per exemple, és a dir, que la política, per exemple, ha de servir perquè una nació i els individus han de, diguem, adaptar-se de tal manera en les polítiques que la nació, el grup de referència, no l'individu, sigui poderosa, sigui, diguem, lliure, però estem parlant del grup, sigui, diguem, sigui feliç com a grup, que el grup li vagi bé. Aquests serien els dos. Tenim un grup 3 que, creuant aquestes dues coses, ja té un pensament crític, però alhora focalitza de nou en l'individu l'objecte principal de valoració d'una política, com afecta això a les persones, el grup de referència queda en un segon pla, i finalment, de nou, no, unes persones o un agrupament que té un pensament crític i que li resulta, no, ara veurem com això afecta l'empatia, li resulta més fàcilment, és a dir, li resulta més fàcilment situar-se en el lloc dels altres i aplicar un vel de la ignorància ronsià, perquè és, bueno, no, l'important no sóc jo com a individu, jo podria tenir una altra posició, quan valoro una política, la valoro de com afecta el grup, independentment de si jo estic en aquest costat o en aquest altre, és a dir, que sóc capaç de tenir aquesta reversibilitat ètica, de dir, valoro la política no com m'afecta a mi. Aquí és la conclusió 3, com m'afecta a mi, la conclusió 1, com m'afecta a mi, principalment. I en canvi, el 2, com li afecta al país o com li afecta al col·lectiu. Quan ens adonem que aquests agrupaments tenen sentit, però ara explicarem també, això són els contors, no el contingut del sistema, aleshores veiem que també ens aflora una tercera dimensió, que és la dimensió de que quan, i per això després ja com una ordenació, 1, 2, 3 i 4, una primera ordenació, que quan els posem aquests agrupaments, els podem posar en un cert ordre, podria ser diferent, no? Però podem posar perquè ens adonem que el grup de referència, ara explicarem, i la concepció de la justícia va canviar d'una manera més o menys evolutiva. Què vull dir? Que la cosmovisió 1, el seu grup de referència per veure si una política és correcta o no, numèricament parlant, és petit. No li importa com funciona el món. Quan parlem del canvi climàtic, clar que poden entendre la paraula, però els resulta estranyíssim que nosaltres considerem com afecta això a Kiribati. On està Kiribati? On està Japó? Què és l'Antàrtida? És el seu grup de referència per valorar la política molt més petit. Ni tan sols és la nació, en el sentit que voleu. No és el grup, diguem, la comunitat lingüística cultural. És, doncs, una família extensa, unes persones, entre cometes, amb les que puc tenir una relació directa, no mediada. No? Doncs l'oncle, doncs és un grup. Per tant, podríem dir que el seu grup de referència, aquests individus, si els posem en aquest ordre, va creixent. El grup de referència. El grup de referència és el grup que tinc en compte per valorar si aquestes polítiques i aquesta és correcta o no correcta. Sí? Amb què em relaciono. I per altra banda, això impacta també sobre la concepció de la justícia. Perquè l'igualitari, perquè aquí, aquestes primeres cosmovisions, la diferència entre nosaltres i els altres és més forta. És a dir, jo busco la lleialtat amb el grup, però això, aquesta lleialtat pot impactar negativament amb els altres, però és que els altres no som els meus i, per tant, la política és pels meus. Aleshores, clar, això té també un impacte sobre la política, en el sentit de qui són els teus. Si els teus va creixent,
Lògicament, la política, el que jo he de defensar, seran coses diferents. Si els teus són petits, els altres, no? Els altres ja s'espavilaran, els altres, diguem, no? Llavors, veiem que, d'entrada, sense entrar a la lògica interna, aquests agrupaments els podem, repeteixo, els podem sí, agrupar a partir, senzillament, de preguntar, no de preguntar directament, però de veure un proxy que té a veure doncs, amb el grau de criticisme aplicat a l'esfera pública i el grau, diguem, de protagonisme que té l'individu versus el grup o el contrari. No? Aquests agrupaments així plantejats, el que observem és que hi ha, no, filosofies diverses, la filosofia integral i, sobretot, també filosofies de la història i tal, que es vinculen també amb una evolució dels grups, que és una mica el que ha explicat una mica això, no? Sí. Sí. Aquesta diapositiva la passarem molt ràpid, però era bonica i era de curs. I era un dels motius fonamentals per posar-la. No, no és veritat, eh? Però indicava que hi havia com quatre grans blocs, aquí en veieu cinc, però del cinquè no parlarem perquè numèricament és irrellevant. Parlarem dels quatre primers d'aquestes quatre columnes. I en un cert moment, quan parlem dels llibres i tal, veureu que aquestes columnes estan al llibre i, per tant, volíem fer referència. Però ens semblava més clar aquest altre quadre, però no us espanteu, perquè no l'explicarem tot. Simplement el que farem són quatre punts perquè veieu la potència. Això és l'únic que ens interessa avui, que sigueu capaços de comprendre la potència, la diferència. És a dir, si nosaltres estem dient que la població es pot dividir per cosmovisions i en parlem de quatre fonamentals, perquè hi ha una cinquena que la deixem al marge, que és aquesta integral, que està al final de tot, i per tant, d'aquesta banda d'aquí no en parlarem d'aquestes, que suposa aproximadament el 95% de la població, n'hi ha prou, treballem el 95% de la població. Aquí jo crec que és interessant entendre, per exemple, que nosaltres hem vist per cada, o hem resumit a partir de la bibliografia científica, tota una sèrie d'ítems. Tenen influència política, que és la primera cosa que et planteges. La segona és quin tipus de relació tenen amb el pensament científic i lògic, una mica aquesta que parlava el Jaume ara. Com viuen l'empatia, d'alguna forma també ho estava parlant el Jaume. Quin és el seu concepte de justícia? Perquè quan parlem d'un món just, de què estem parlant? De què estem parlant? Què és allò que els mobilitza? Quins són els seus valors? Aquella cosa positiva que els porta a mobilitzar-se? I després, per una altra part, una cosa que és fonamental, en aquest resum, en aquest esquema, és d'on vindran els problemes. Si tu estàs a l'administració pública, d'on vindran els problemes de cada un d'aquests grups? A mi m'agradaria començar, per exemple, per aquest i fer alguna cosa molt senzilla. Tenen una prevalència social molt petita, vol dir que són menys d'un 5%, ho diem a un, d'acord? Menys d'un 5% de la població i tenen, per tant, molt poc pes a nivell social i no tenen cap interès en el món polític. Cap interès. Mai no tenen cap mena d'interès. Perquè el seu grup de referència, el deia el Jaume, eren aquestes persones que són properes, que poden tocar, que poden conèixer i la seva idea de justícia és el que a mi em va bé. És el que jo... Això serveix per... Això em cuida a mi? Doncs és bo. No em cuida? És dolent. És molt simple, eh? Moltes vegades, quan parlem amb treballadors i treballadores socials, diuen, sé de què m'estàs parlant. Perquè és un grup que numèricament és molt petit, però en certs àmbits és majoritari. Precisament per la seva cosmovisió. Perquè la teva cosmovisió pot tenir una sèrie de dificultats determinades que reflecteixen en certs àmbits determinats. Valors són fonamentals. Parlem de valors perquè quan... Avui no abordarem aquest punt. Nosaltres, com a administració pública, quan volem transformar la societat, hem d'entendre que per comunicar-nos hem de generar acords. És a dir, quan jo parlo amb tu, tu has de sentir que tu a mi m'importes. Perquè si jo, quan parlo amb tu, ja poso la cara de que tu a mi no m'interesses, i lògicament tu posaràs una muralla. Nosaltres parlem de que per poder modificar la realitat i comunicar-nos amb aquests grups necessitem primer tendir ponts. I els ponts bàsicament és comprendre la teva visió del món.
entendre que la teva visió del món té una lògica, que no és absurda, té una lògica. I després, en tot cas, aplicarem palanques. Després aplicarem contradiccions perquè tu et replantegis si podries mirar el món diferent. Però perquè tu puguis escoltar el que jo et pugui dir, t'has de sentir acollit. Si no et sents acollit, simplement tot el que jo digui serà irrellevant. No voldràs sentir. Llavors, cal entendre que des d'aquesta cosmovisió hi ha una història de valentia. Una història de valentia. A vegades mal expressada, però si cal m'hi fico, eh? Això és un valor molt important. És d'implicació, és un de fidelitat als seus. I aquí hem tingut uns errors molt gordos amb el Jaume, perquè nosaltres, a vegades, quan escrivim, pues, anàvem a canviar-ho, però això és una foto i no ho puc canviar ara. Però, clar, el valor no és el masclisme, el valor no és l'homofòbia, el valor no és la xenofòbia. Aquesta és la visió nostra. I aquí se'ns escapa. El valor és que des de la seva perspectiva, el món està molt estructurat, hi ha homes i dones que tenen uns rols diferents i cadascú els complirà. I això és positiu. I això és positiu perquè està molt clar què hem de fer. I el valor és que hi ha un tipus de masculinitat que és la que ha de ser i que a més el natural és un tipus de sexualitat determinada. M'explico? Això és el natural i el lògic i per tant hi ha una obediència des del seu punt de vista. És positiu. I val la pena de partir des d'aquí, nosaltres l'amplificar d'aquí, la xenofòbia la podríem indicar com que simplement és està molt bé que la gent estigui on està, on està. Aquest 5%. De fet, una cosa positiva de l'error, que també amb altres, és adonar-nos que la descripció, en algun cas, la descripció que fem dels valors és una descripció feta des d'uns valors. I, per tant, nosaltres estem en una cosmovisió. I, per tant, això reforça el fet que tenim cosmovisions, perquè nosaltres hem descrit aquests valors des d'una cosmovisió determinada. I, aleshores, quan això, segons ho plantejava, bueno, per què? Perquè, clar, aleshores, senzillament indica que cadascuna d'aquestes columnes hauria de ser autodescrita per algú que tingui aquests valors. Perquè els valors sempre són valors en general. És una cosa que valora, és a dir, el valor és positiu. Quan tu vols transmetre al teu fill una sèrie de coses, és perquè consideres que és positiva. El valor per tothom és positiu. El que passa és que aquests valors entren en contradicció amb altres valors. Però el valor, per tant, el machisme no és un valor. És, diguem, és una actitud vista des de la perspectiva d'algú altre que no té aquest enfocament del món. Per això dic que sí, que efectivament això s'hauria de canviar. Veure que aquest grup, òbviament, té un nivell de conflictivitat molt alt perquè hi ha una gran impulsivitat i aquesta necessitat de, com que veus la justícia, allò que et beneficia, si no em beneficia i tornar més ràpida, doncs aquestes coses passen. Aquest és un grup molt petit. Després hi ha un grup molt bonic, que és un grup gran. Quan diem que és una prevalència social àmplia i té una influència política important, parlem d'un 30% de la població, aproximadament. Un 30% de la població estaria aquí. Tenen un pensament científic o limitat, abstracte, limitat, i aquí el fonamental és el grup. I aquí hi ha un salt bestial. La gent ha deixat d'identificar-se amb aquells que toquen per identificar-se amb un grup. Un grup que és, són els catalans, són els espanyols, són els europeus, són els, m'explico? Els barcelonins són nosaltres, els de Barcelona de tota la vida. No sé com dir-ho, eh? Doncs aquí hi ha, aquest és el grup de referència. Veieu, aquí hi ha un salt immens. Parèntesis, a la següent cosmovisió, el punt de referència és el món. I a la següent cosmovisió, el punt de referència és el planeta. Jo, a aquests els interessa molt la ecologia, però aquests, bueno, si cada grup, en fi, hi ha una cosa que està per sobre. El país està per sobre de l'empatia, doncs aquest estava limitada al clan, aquesta limitada a la nació. I això explica molt bé per què nosaltres podem fer una sèrie de lleis que nosaltres complirem, però que no cal complir-les pels altres. Pots massacrar sense cap mena de problema, perquè són els altres. Són els altres. Però són persones que la seva idea de llei és la idea de justícia és la llei en ordre. Això s'ha fet així. I s'ha de complir. I és molt important. I per ells és un valor. I tu no ho pots menys tenir. Perquè, bueno, s'ha fet així, però podem canviar. M'explico, si va fer una tanca. Aquests, en canvi, la seva idea de justícia és, escolta, tothom és igual, eh? Tots iguals.
tots iguals, i a vegades això implica un cert punt de crueltat. Diu, perdona, jo és que sóc coix. Tots iguals, no. Diu, bueno, doncs mira, corre més, que vols que et digui, espavila't, no? Però no, no ho diuen mal a baba. I fixeu-vos que és un... que d'alguna forma és una... Jo penso que és una certa progressió, no? Sí. Perquè tu veus la llei i l'ordre, veus els drets humans, i dius, són per tothom, no són només pels meus, són per tothom. Però per a tothom sense incloure la diversitat. Són estàndards. Són uns drets estàndards. Hem d'estandarditzar, hem de complir, no, també els mèrits, després en veurem, hem de complir amb una determinada, diríem, per tots igual, una determinada configuració. Ens hem d'encaixar en una determinada forma de fer aquesta estandardització. I per tant creuen en coses de l'estil de si tu vols, pots. La persona que es pot construir a si mateixa, que tu ets responsable del teu propi èxit. Interessant, com a... no, no és... Bueno, ja està. I això sí, la concepció de justícia. O, per exemple, coses que dic... Bueno, podria posar exemples de tot i en les preguntes poden sortir, però aquí, des de... a vegades, no és tan directa la relació, però, per exemple, des d'això de l'igualitarisme, arribes a la conclusió de que si el 60% parla en una llengua, pues, només cal una, no? Perquè tots iguals i ha guanyat aquesta, doncs ja està, l'altra, tots iguals i qui sigui la que més votants té. Pues això ho entenen perfectament la Cosmovisió 3. Tots, perquè hem de fer diferències, des del punt de vista, a més, aquests estan molt vinculats a lo material, perquè és molt car, que els altres també en tinguin, tal, bueno, el que guanyi ja està, tots iguals. I és molt car, ha fet això, perquè part d'aquests valors són individualisme, meritocràcia, ètica de l'esforç, tecnocràcia, insensibilitat a la diferència, que podríem dir sensibilitat a la capacitat pròpia. Si sí, fessim així. I clar, que es posa dels nervis d'altre grup. Realment, es posa dels nervis perquè, per exemple, la següent cosmovisió té una intenció. La idea de justícia no és igualitarista, és equitat. Tractar a cadascú en funció de les seves necessitats. I aquests no ho acaben d'entendre, perquè això és un malbaratament. Perquè aquests que no s'ho mereixen, se senten? No és mala llet, eh? A mi em sembla molt important remarcar que cadascuna d'aquestes cosmovisions no és mala intenció, sinó que és cada una d'elles té una visió, i aquesta visió té una lògica. I quan veus aquesta lògica pots comprendre de quina forma pots comunicar. Per això moltes vegades, quan tu vols actuar en certs àmbits polítics, tu acabes dient coses de l'estil de perquè és molt important que fem els beneficis econòmics. I ho veig des d'aquí. I des d'aquest grup m'explico? Perquè saps que t'estàs parlant amb unes institucions i amb unes persones que també tenen color. I ara farem un parèntesi perquè no és només les persones que tenen cosmovisió. Les organitzacions tenen cosmovisió. Hi ha cosmovisions centrades en l'igualitarisme, tots iguals, cosmovisions que són jeràrquiques, hi ha cosmovisions, m'explico, que són de domini, clarament, hi ha cosmovisions que són igualitat, m'explico? Llavors, també hi ha organitzacions des d'aquesta perspectiva, després ensenyarem un llibre que parla d'aquest tema, i ens sembla molt interessant, perquè a vegades des de l'administració ens podem preguntar com podem transformar nosaltres la societat, però si mireu una mica l'administració per dintre, podreu veure que la mateixa estructura de l'organització a vegades és tan rígida que impedeix fer un avanç. I per tant, nosaltres ens hem de plantejar com aquesta cosmovisió que la mateixa organització es pot transformar. Perquè si no, jo no. Sí, sóc funcionari.
aquí, aquí seria positiu a nivell de d'incorporar l'evolució personal. Si pensàvem que aquest és un element important, com incorporar el creixement personal i l'evolució personal dins de l'agenda política. Igual que doncs, el seu dia, doncs ara parlem de la igualtat de gènere, i un dia no es va incorporar, i el moment es va incorporar a l'agenda política. Aquest era el nostre punt de partida, però ens vam adonar que hi ha gent que pot malinterpretar aquesta perspectiva i, per tant, tancar-se a la part anterior. Des del punt de vista de, ho direm també molt ràpidament, com si hi hagués una certa superioritat moral. De dir, bueno, clar, si hem d'avançar cap a un costat és perquè vosaltres penseu que sou millors, com una mena de... I, per tant, aquest és un altre debat i que podem fer un dia amb una hora. Amb una hora fem un debat sobre si hi ha alguna forma de defensar, que pensem que sí, hi ha una evolució personal i hi ha un valor superior als altres. Això podem defensar-ho, però no cal estar d'acord amb aquesta perspectiva, sobre la qual nosaltres hi creiem, per dir que hi ha quatre grups i que aquests quatre grups, independentment de si una persona de la cosmovisió ho pot passar a la 2 o pot passar a la 3, generen problemàtiques diferents i tenen punts de valors diferents, des d'un punt de vista descriptiu, i que aquest clivatge, no? Té uns efectes. Podríem dir d'una altra manera, no sé si és molt bona la comparació, però que una cosa és veure que hi ha, que el clima de la classe social doncs, té un impacte sobre les polítiques públiques i no plantejar-se com aconseguir societats més igualitàries i que aquestes classes socials es transformin. Senzillament tu estàs dient que n'hi ha. Nosaltres ens motiven les dues coses. Ens motiva per un costat veure que els agrupaments socials i la conflictivitat passa perquè hi ha valors que no s'entenen uns amb els altres, que quan estan parlant d'aquelles ODS amb les que iniciàvem, sí, sí, molt bé, no? Pau en el món, però cadascú està entenent, o un planeta, sí, però quan fem polítiques al planeta podem sacrificar coses. El país li pot anar pitjor, pot parar el seu creixement econòmic, però cadascú està entenent coses diferents. I, a més, el que diem és que, des d'un punt de vista, jo diria que ara, amb aquesta diapo que he passat quasi allò de puntetes, i la tornaré a passar de puntetes, hi ha tota una literatura que no estava reflectida en aquesta presentació que fa referència a com les societats, els valors hegemònics, no a nivell individual sinó col·lectiu, han anat progressant i com les societats, diríem, també experimenten una evolució de quines són els seus valors més ressonants. Que això no vol dir que no hi hagi individus amb aquestes cosmovisions compartint o diguem, convisquent, especialment quan es va passant d'etapes. I per això algú pot fer un paral·lelisme entre aquesta evolució personal i certes etapes històriques que feien referència a una etapa tradicional, moderna, postmoderna, etc. Això, jo dic, ho podem dir, però quasi és un error no tapeu de clar. No és el que ens mou en aquests moments o no és l'eix fonamental d'aquesta presentació, però sí que és una connexió que fem de que hi ha uns valors que són més importants en un moment donat i que és difícil històricament trobar un ordre invers, és a dir, que una societat comenci amb valors antijeràrquics o tal, i després vagi cap a societats més conformistes, la fletxa de la història acostuma a anar amb la direcció. Anem ja a la recta final, i així posem exemples. No, això no ho explicarem, però sí que volem que veieu que cada cosmovisió té una sèrie d'aportacions. Cosmovisió 1, però també té unes patologies, és a dir, uns riscos. El risc, per exemple, l'aportació de que tu reconeguis i ja tinguis les teves necessitats, té el risc que caiguis en la violència. Tens un risc.
I això és el que volem, sí. Que al final ho farem, no? Un dels exercicis, tot això seria com una cua que ampliaríem en un curs, no? Però el que sí que és important, que després ho resumirem, és adonar-nos que des d'aquestes fortaleses i aquestes febleses, cadascuna d'aquestes cosmovisions es planteja de maneres diferents les polítiques de benestar social. Entén diferent la seguretat i la via pública, entén els drets civils, entén l'educació. I un cop has entès la lògica, fins i tot abans de preguntar-li a la persona que tenia aquest perfil, és allò que dèiem, per això és un proxy, no? Tens capacitat predictiva, perquè si treballem una mica més aquest sistema, us pot, i ho hem fet en algunes sessions, podeu agafar el joc de rol i dir, vale, jo soc de cosmovisió 1, perquè no estigui llunyana a com veu altres coses, però entenc la lògica. Molt bé, des de la cosmovisió 1, tu com entendries les polítiques d'educació de joventut o de participació? Tu participaries? I això és, si tu has entrat en aquest sistema, i l'entens i més enllà, i l'has anat treballant, que va més enllà d'aquesta xerrada però treballes, efectivament sí pots donar resposta bastant, no?, a com entendria una política de cultura, o ja no li caldria, un de la cosmovisió 1, 2, 3, què li semblaria normal que un regidor de cultura, una regidora de cultura fes per al seu poble? Perquè entens què està esperant sobre cadascuna d'aquestes polítiques públiques. És una exercici que nosaltres vam fer, diríem, en aquest llibre, però que es pot anar ampliant. Aquest llibre, efectivament, ja queda exercici fet, però és veure com el proxy influeix, perquè hi ha unes patologies, que són, podríem dir patologies per aquest nivell de participació, però podríem dir uns límits, hi ha coses que no entens, i unes fortaleses, que és una cosa que està superdesenvolupada. I el que dèiem, per això ho expressem en formes de cercles concèntrics, perquè el que diem és que des de la vessant del creixement personal, no tant de la política, perquè aquí barregem les dues coses, entenem que sovint el que passa és que quan canvies de cosmovisió, abandones o deixes en segon pla alguns valors positius que són molt ressonants amb una cosmovisió anterior o amb una altra cosmovisió. I que la fortalesa, justament, doncs que els grocs integrin el positiu dels vermells. La cosmovisió, doncs, que anar sumant les coses. Més tenint en compte que, sí, aquesta és una altra de les branques, no? Si parlem de ponts, que deia abans el Daniel, no? La necessitat de que l'administració es dirigeixi d'una manera que pugui ser ressonant per la ciutadania i, per tant, estableixi un pont. Aquests ponts i aquestes palanques, la palanca necessita saber quin és el límit, què hem de fer nosaltres en una festa major. Imagineu-vos, nosaltres ho hem fet l'exercici. Quines polítiques podem fer en una festa major perquè algunes de les coses que es fan en una festa major serveixin de palanca perquè algú de la cosmovisió 1 pesi algun valor de la cosmovisió 2. Per fer això, necessites descriure quins són els set límits, que hem dit palanques i ponts com a accions i patologies i valors o fortaleses en el nostre sentit. Per això dic que ara no entrarem, però aquests cercles concèntrics són concèntrics perquè, com en el llibre, perquè entenem que el valor positiu ha de quedar assumit si no els tens molts límits. Has d'anar sumant cada vegada. I d'alguna forma podríem veure les patologies i les virtuts o les capacitats de cada una. I en tot cas, el que sí que valdria molt la pena és que poséssim un exemple. Sí, vale, sí. Sí, per exemple, d'educació, sembla bona idea. I en Texas. Ah, i en Texas. Si vols, jo me'n recordo de Texas, sí. Perquè parla de l'educació tu mateix, si vols. Pues sí, parla de l'educació de forma molt senzilla. Des de la cosmovisió 1, les persones que estan aquí veuen l'educació com una imposició. És a dir, portaré els meus fills al col·le, però els estàs espatllant. Hi ha tota una col·lecció de persones que porten els seus fills de les escoles en contra de... Perquè on aprenen és amb la família, on aprenen és amb nosaltres. Però aquest amb el joc de rol, que a més jo crec que és una cosa que cada vegada el xifre. Imagina't que jo soc el mestre. I com a mestre, no?, li pregunto a les famílies què volen que fem amb els seus fills. No? El mestre, molt obert, i escolta, ve la reunió familiar i el Daniel en aquests moments és de la cosmovisió 1. I dic, escolta, què vols que faci amb els seus fills? Al mínim, els porto mig obligats, m'explico? O sigui, no me'ls espatllis. La regla, sumar i dividir, sí, no? Sumar i dividir... Però és que tenim uns valors aquí a l'escola, mira, que he fet aquesta valoració Jo en tinc els meus, i a més aquests... Aquests no, sí, no són els meus. Però hem fet una jornada d'igualtat. Fem aquí uns tallers de creativitat. No, això no vol. Molt bé. Aleshores, fer una altra família, jo soc el mateix mestre. Ara aquesta família té un perfil sobretot de la televisió 2 i jo li pregunto a aquesta família, escolta, què vols que li ensenyi al teu fill?
pues, home, han de ser persones d'ordre, han de ser persones que siguin capaces d'obeir. Si tu, si en algun moment veus que no et vols castigar, és que jo també els castigo. És a dir, saps què passa? Que a la vida, pues, si s'esforcen molt, i una miqueta, i són bona gent, i obeir, això... Tu vols que es converteixi en homes de bé i dones de bé, no? Que aquest país pugui tirar endavant. Sí, sí. I que hi hagi molta part això d'amor, la religió ens sembla molt important, però si tens aquest pes per l'amor... No? Que tinguin uns valors que siguin bones persones. Sí, això és important. Vale. Quan jo he patit, saps què vull dir? Això està perdent. Va, t'entenc. Molt bé, doncs ara ja aquest mestre diu, vale, doncs, com els pares... I els té junts. Sí, sí. Vale. És una mateixa família. De moment no sé si de les dues famílies podria fer el mateix, però bueno. Veu una tercera família, i de la Comissió 3, i el mestre li pregunta, escolta, què vols que passi pels teus fills? Mira, jo vull que sobretot tinguin robòtica, que hi hagi una part d'intel·ligència artificial, és molt important que aprenguin xinès. El món és un lloc de lluita, és un món, llavors, jo vull que tinguin capacitat de creació, capacitat de... sobretot de coses concretes, saps? Que tinguin emprenedoria, que tinguin capacitat. Els hi poso notes, perquè a veure qui és el millor i el pitjor, bueno, una mica... Bueno, és evident que els meus fills tiraran. Si no tiren, tu m'ho dius que jo els hi posaré un sexte escolar, m'explico, perquè és molt important que siguin... Només els números són les persones que guanyen. El món estan entre aquells, eh? Però vols que siguin bones persones? El que és important és el del xinès, a dir-se-ho entens. Que siguin competitius, no? Que triomfin. Ah, triomfin. Clar, ara vols que tinguin que triomfin. Vale. No que siguin bona gent per aquest país. Ah, és un fet, quan no triomfes, que és bona gent. I ve una altra família, la quarta família. Eh? I la quarta família, de nou, li faig la mateixa pregunta i em diu... Jo vull que siguin feliços. Ah, sí? Sí. Vull que siguin feliços, vull que es trobin a si mateixos. Que realitzin. Sí, que no hi hagi una competició. És que vull dir que a vegades hi ha aquests concursos, no? Que hi ha concursos. Sí, clar, home, és una fosa d'altres. I, bueno, si poguessin fer... S'entén? Sí, que treguin-lo de dins, que treguin-lo de dins. Sí. Clar, aquest mes està fet un lío, però no només està fet un lío, sinó que probablement sigui incompatible fer les quatre coses al mateix temps, a la mateixa classe. És a dir, no podrà agradar les quatre famílies alhora. No podrà agradar aquestes quatre famílies, perquè és una qüestió de dretes i d'esquerres. No. Bueno, no necessari, no? O sigui, si no tenim l'eix de les cosmovisions, ho integrem amb el pròxim més comú que tenim, que és esquerres i dretes. Però nosaltres estem el que diem que s'ha d'obrir aquest pròxim, perquè aquest pròxim d'esquerres i dretes no ens permet entendre, per exemple, ja posaré un altre exemple, perquè en aquestes properes eleccions, probablement, el partit de Vox guanyarà més vots, guanyarà més vots a Pedralbes i a Nou Barris o a Torre Baró. Que uns són rics, uns són pobres, uns tenen formació universitària, els altres no. Què és? Que uns són d'esquerres i uns de dretes? O és que potser en algun punt aquestes cosmovisions són la mateixa cosmovisió, independentment de que siguin rics i pobres? És a dir, afegim aquest element de cosmovisió. Aquest element de quins són els valors nacionals per raons diferents en el cas dels rics i dels pobres. Però la presència de l'Església, potser, o de certs elements tradicionals i de certs valors patriarcals i familiars, es desenvolupa d'una manera que senzillament formen part d'un sistema que podríem dir és que els dos estan molt a prop de la cosmovisió 2. Que això són tipus ideals. Després no hi ha cap 2, hi ha 2,3 i 2,4 i 1,5, però està... Ah, doncs mira. Per un costat veiem el conflicte, no?, que genera el fet que no entenguem, sobretot, a mi m'agrada molt aquest exemple que hem utilitzat sovint, dels pares, perquè és aquell que ens permet més, d'una manera més directa, deixar clar que aquests quatre famílies, aquests pares i mares, volen el millor pels seus fills. Correcte. I, per tant, el que estan demanant és un valor. I, per tant, tots, els hem d'entendre, no és que, ah, no, jo ara vull putejar i, per tant, no, com, soc de Comissió 3 i no... No, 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 si és que tant de bo per tots ells, els fills anessin d'aquesta manera. Per tant, no pots entrar des de l'administració, almenys aquest és el nostre posicionament, quan passem això a polítiques públiques, que és una altra... d'entrada dir, no, vull dir, doncs, nosaltres, els valors són els de la 4. I punto, i per tothom. A vegades passa, i nosaltres som crítics amb això, també. A vegades passa. Jo, no, mira, doncs el valor 4 ja és evident per tothom. Hi ha escoles 1, 2, 3 i 4, segurament. També, sí, també, exacte. Quan parlem d'organitzacions, efectivament, hi ha escoles que com a organització, efectivament, tenen més present aquests valors. En una escola pública és molt fàcil que es donin, pública on vaig amb el meu fill, a Poble Nou, a nivell personal puc veure perfectament aquestes quatre famílies a la classe del meu fill. Clarament. Llavors,
Això ho podem generalitzar. Aquests eren uns exemples que ja per acabar. Jo abans he mencionat el de Texas, senzillament perquè era el de medi ambient. És molt més senzill. També nosaltres el que hem intentat, a través dels cosmomens i enviar-nos mails i també d'algunes... agafar pràctiques que es fan i retraduir-les amb cosmovisions, però que ja es fan. És a dir, que dèiem abans, és igual com... Aquesta és una conceptualització, però el món no és una conceptualització. Això és una conceptualització i és una eina, però veiem que es pot anar en aquesta direcció o en aquestes institucions de maneres diferents. Aleshores, recordem sí. De les notícies el cas del Machotes de Texas, no? Era molt simple, era una història... Real. Real. És a dir, que tenien un programa determinat que era la quantitat de tones de llaunes de cervesa i de caca que hi havia a les autopistes, perquè la gent feia així. Amb les pick-ups, diguem, aquestes. Exacte. Sí, sí. Llavors, tu feies un munt de campanyes perquè la gent no tirés i perquè fos una etasia un desastre absolut perquè no arribaves. I que se'n van adonar... Però les campanyes molt fonamentades en diguem, la protecció del medi ambient, que és un valor per a una cosmovisió importantíssima, però no tant per a les cosmovisions. Llavors em van adonar que aquells que tiraven eren un robot determinat, que eren molt més de cosmovisió 2, que s'identificaven com a molt patriotes, com a molt lliures, molt jo soc de Texas i mai que em dóna la gana, perquè Texas, explico tota aquesta història. Llavors van fer tota una campanya que era una mica insultant, van agafar una persona que era un esportista i gent molt de Texas, gent de Texas, Texas, i molt... Llavors, simplement, l'eslògan era Washington, no fotis a Texas. I no fotis a Texas és un eslògan horrorós. Molt poc ecològic. No tenia res a veure. Sí, don't fuck Texas, saps què vull dir? No follis a Texas. Llavors, aquest incluïa un insult. De cap i volta, la quantitat de tones va disminuir absolutament. Sí, ho estem resumint molt, però efectivament no existia aquesta publicitat en l'aspecte ecològic. Perquè entrava per una orella i sortia per l'altra per altres cosmovisions. Posa't al lloc de l'altre, sigues net, col·labora... A canvi, ells deixaven de fer-ho perquè eren els més machotes del món. I com era el machote ja no tira la llauna. Però no tira la llauna perquè així fas net i no sé què. Sinó perquè si deixes de ser machote perquè el tio del futbol americà que estava fent aquesta altra publicitat i tal, eren tios que amb els altres valors no ens hi ficàvem, que també serien molt crítics, però era un tio que havíem aconseguit vincular aquesta persona amb un comportament que no es tira la llauna perquè Texas no s'ho mereix. No els animals. No els animals. Bé, això ens parla, segurament no vam fer la reflexió des de les cosmovisions, però diem, ostres, està bé, aquest és un exemple justament d'intentar utilitzar en sentit, bé, com dèiem, la manipulació o no, però quins són els valors ressonants a cadascun d'aquests col·lectius, perquè es pot, sempre diem també una cosa, es pot arribar a la mateixa conclusió per camins diferents. I a vegades ens entestem, políticament parlant també, no només a voler arribar a un acord, sinó a voler, diguem, imposar el nostre discurs. A vegades hi ha una obsessió en la política, ara que tinc quasi una nota veu de plana des d'una valoració personal, que va més enllà del curs, però és que crec que s'observa moltes vegades des de la política la voluntat que les coses es facin així comprant la narració, és a dir, perquè les coses són així. Si n'hi ha prou en què arribem a un acord, tu has decidit fer això per les teves raons, jo per les meves raons, l'important és que impulsem això. Però no, a més, el nostre discurs, hem d'imposar el discurs. I és impossible imposar el discurs si hi ha quatre cosmovisions. És impossible. Ara, pots arribar a un acord per raons diferents, com en aquest cas. Arribem a una política en què es tiren més llaunes, però a uns no els intentis encara, a més del curt termini, convèncer que vagin a les opcions 3 o 4. Tu ho fas per Texas, jo ho faig per la natura, tu ho fas perquè és molt car, després recollir-les, el que sigui. Cap problema, no cal que ho fem per mateixes raons. Per tant, nosaltres quan ens comuniquem hem de tenir present les diferents cosmovisions per poder explicar-los i que les persones s'entenguin des de la seva perspectiva. La qual cosa no significa que cada vegada hem de parlar diferent, sinó que significa que en el nostre discurs s'han d'incloure a l'hora les quatre. Ell ha parlat de quatre coses. Estimes a Texas? Vols reduir les despeses? T'importa el medi ambient? M'explico en el mateix discurs. El medi ambient no ho entenc, però a mi m'importa Texas. Llavors cadascú. I aquesta és una part que és molt important perquè hi ha 5 idiomes diferents però s'entengui. Perquè si només parles amb el teu, et converteixes en irrellevant. En un munt de polítiques que no aconsegueix escapar abans. I això era d'alguna forma un resum, perquè s'adreixen a les cosmovisions, igual
Bueno, aquesta és la conclusió, ja, aquesta és la penúltima. Ja, doncs, senzillament, a l'hora de resumir, dèiem, escolta, les cosmovisions tenen un interès analític, tenen un interès, potser aquesta seria la prèvia, el zero, entenem millor la societat, tenen un nivell a qui li interessa i tampoc volem dir per què s'utilitza aquesta eina, però a qui li interessa la comunicació i el treball, li interessen les cosmovisions, perquè pots comunicar de maneres diferents una mateixa política, però amb perfils diversos, el que dèiem d'aquesta utilitat també, no? Aquesta utilització, però té una vessant positiva, que és que no pots convèncer aquelles persones que tenen una comprensió del món, en tot cas, les pots fer evolucionar, però tenim com la imatge, no? Errònia, no, t'he de convèncer, com si fos superficial convèncer, no? No, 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 és... En tot cas, el que sí que podrem fer socialment és anar avançant cap a una comprensió diferent, però avançant una comprensió no vol dir que et convenç, sinó que parlo, sinó que faig poso un valor, uns valors que tu tens i que jo et reconec. Per tant, en aquest sentit, podem millorar el disseny de polítiques públiques, diem, i també les organitzacions. Aquest és un altre tema que no tocarem, però que també en unes formacions ens hem dedicat exclusivament. Nosaltres vam fer aquest llibre, que ara anem, si vols, cap a l'última de recursos, però hi ha un ret molt petit, tots aquests són descarregables gratuïtament, si voleu comprar, sí que s'han de, però si no, estan en PDF, doncs aquí està, que era un mínim relat, un mínim per regidors, per regidores, i que ja fa una petita diferència respecte a l'altre, perquè el que fa, vinculant-ho amb reinventar, aquest estaria una mica entre més d'aquests dos, eh? Aquesta, reinventar les organitzacions, que és com a nivell que són, quins valors, quin tipus d'organitzacions n'hi ha, aquest és quins ciutadans, i el que jo crec, no? I des de la ciència política, però en general veiem, és que no s'ha narrat. No tenim bibliografia per administracions públiques. Què hem de fer? Perquè això són empreses privades i això són ciutadans. I aleshores, les administracions públiques, el que una mica la hipòtesi que suggerim i que crec que des d'un punt de vista intuïtiu també té suport, és que cadascun dels departaments i regidories se situa habitualment en un nivell de cosmovisió diferent. També des del punt de vista del vincle històric, perquè s'han desenvolupat i s'han creat en moments històrics diferents. Vull dir el segon, on hi havia uns valors hegemònics diferents. Vull dir que la regidoria d'economia o la d'interior i la de seguretat, doncs és fàcil que tinguin uns valors vinculats a la cosmovisió 2 i la 3. I que la cosmovisió 4, com a unitat, com a forma de pensar la societat en si mateix, més enllà de cada individu, cada treballador, cada funcionari tingui els seus valors. Però, com plantegen les polítiques, probablement estigui molt lluny de la cosmovisió 4. Perquè només quan la cosmovisió 4, per exemple, ha estat més ressonant i, per tant, els polítics han hagut de donar resposta a aquesta demanda, s'han generat, no?, regidories d'igualtat, de joventut, etc., que després no s'entenen gaire amb les d'interior o amb les d'hisenda. Però és lògic que no s'entenguin, perquè més enllà del perfil individual és que la forma d'entendre la política d'aquests departaments són cosmovisions diferents. I aquí el que fem és també una mica una hipòtesi de que podríem fer una radiografia de cada ajuntament o de cada organització, veient doncs aquí si aquesta regidoria és seguretat, doncs, quins són els valors, diríem, frontera d'aquesta regidoria i per què normalment doncs, joventut, participació, diríem, igualtat, s'entenen més entre ells. I, en canvi, per què s'entenen més? Sí, perquè ara ho conceptualitzem d'aquesta manera, perquè com organitzacions comparteixen més valors, estan més entorn de la cosmovisió 4 que de la 3 i la 2. Però això es pot conceptualitzar d'aquesta manera. Aleshores, per acabar, tenim una sèrie de recursos per a qui li interessi ampliar el curs, que són, hi ha un Twitter, que són 5 cosmovisiones, que no tenim molt actiu, però bueno, sí, aquí resumim una mica en un fil i quan veiem alguna notícia que sembla molt directament interpretable des de les cosmovisions ho llancem. I després, sobretot, aquesta pàgina web de Daniel Gavarró, que a la part d'organitzacions trobareu un petit vídeo, sembla, també que no cal que veieu perquè és aquesta explicació més curta fins i tot, però sí que teniu, això sí que el 80% del que hi ha aquí, o el 70% no ho he pogut explicar, vull dir que hi ha moltes coses que no m'ha explicat, que són com les diverses cosmovisions interactuen amb les diverses polítiques públiques. I per tant, que si algú vol una ampliació, doncs tenim aquest recurs. Això és més pels representants electes, que són aquells que tenen tan poc temps que diuen, bueno, amb 40 pàgines i fent referència també podeu llegir-los, i que pels que tinguin allò poc temps o tinguin algú a qui comença explicant-li això, 40 minuts, 40 pàgines, i aquest no és nostre, però em sembla que des d'alguna de les organitzacions
és una meravella. Hi ha una edició molt feixuga, però aquesta és il·lustrada i és d'inventar les organitzacions. És de Frederic Laloux i està fonamentat també les cosmovisions des del punt de vista de les empreses. I posa exemples d'empreses, de com transformar les organitzacions, que és molt interessant i que creiem que s'hauria d'aplicar a l'administració pública. I aquí a danielgavarro.com/organitzacions també trobareu un espai, un formulari on tu et pots donar d'alta, perquè cada setmana enviem un cosmomail, un mail fent reflexions al respecte de les cosmovisions. Dimecres. Tots els dimecres. Menys segon exacte. És que vam enviar ahir dient que estaríem. Bueno. El temps del llibre, és veritat que l'última versió, no? Perquè aquest llibre és com un previ, però sí, a part que estarà gravat aquí, tindreu el quadre i bueno, sí, potser algun dia també el podem penjar. Però aquest de colors està dins del llibre. I l'altre? L'altre no, perquè és una conferència i també potser en algun moment podem. No? O sigui, ara mateix no el trobaràs, però sí, no, no hi ha cap problema. Vull dir que d'alguna manera el podem compartir. O... Sí. El PDF d'aquesta xerrada la podem deixar aquí i si voleu la podeu enviar, la podeu tenir. Exacte. A vosaltres. Sí, sí. No sé si hi ha més comentaris o coses que vulgueu, tant les persones que estan online com les que esteu en presència. Una pregunta que, així, sense meditar-ho gaire, però, per exemple, la idea aquesta que deies d'anar sumant, Sí, la idea d'anar sumant... No sé si... seria positiu, per exemple, si a la Generalitat actualment hi ha el Departament d'Igualtat, doncs en lloc de que hi hagués un Departament d'Igualtat, no? Que dins de cada departament que en realitat potser no hi hauria d'haver un Departament d'Igualtat, no? I en cada departament s'hauria de sumar aquest tema. Tu estàs parlant d'un tema molt interessant, Alba, que... Alba, que sí. Que és el tema de com s'organitzen, com estan les organitzacions, com s'estructuren les organitzacions. Et recomanem, i ho recomanem a tothom moltíssim, aquest llibre de Laloux, perquè et dona una perspectiva de com, per exemple, s'han organitzat serveis socials, com s'han organitzat departaments, grans empreses, escoles, departaments públics, des d'una perspectiva que porta a fer créixer les persones. Jo no m'atreviria a dir si això que tu estàs proposant és l'adequat o no, perquè penso que el departament ha de fer el seu procés i és molt possible que arribi aquí o coses encara millor. Jo afegiria, el que passa aquí també que plantegen és una evolució des del punt de vista organitzatiu. Per què? Perquè justament la gent que esteu al Departament d'Igualtat, probablement, és això, us enteneu entre vosaltres perquè teniu uns elements comuns, de valors, etc. I quan aquest departament, si aquest departament no existís sense haver fet una feina abans i cadascun de vosaltres estigués ficat en un departament d'un altre color, cert impacte no es podria tenir. Aleshores, justament perquè el que sí que jo diria és que hem de reconèixer que qualsevol administració, també la Generalitat, cadascun dels departaments ressona amb valors diferents. I no són directament, no dic directament compatibles a vegades, però bueno, són reductes, és la pluralitat dins de l'administració. Però jo crec que el que tu planteges sí, seria el futur, però no el present. És a dir, que és un següent pas, com ha passat amb participació, etc. o amb altres coses, que primer tens un referent, després ja tens algú, quan ho internalitzes. Però si no, probablement sigui, crec que millor tenir una tribu, en aquest cas, no? una massa crítica mínima amb un valor comú i no quedar-te completament, diríem, allò submergit amb uns valors que no són absolutament resonants amb el que sí que està el Departament d'Igualtat. I això també per les lluvies, etc. Per tant, efectivament, és una situació de transició, podria dir, perquè, i que no és no hauria de ser la final, però que en aquests moments el que reflecteix és la... jo crec que hem de ser molt conscients. És a dir, i positivar la tanda és, diríem, a l'hora de fer polítiques, la pròpia administració convivim cosmovisió diferents que ens han d'atendre entre si i que no tenen igualment per la paella, o sigui, no tenen la paella per anar en el mateix nivell. És a dir, abans no he parlat d'això, però hem dit, hi havia una diapo que parlava de la prevalença i aquesta diapo, hi ha una que deia, aproximadament,
Com a mínim distingien conceptualment entre la prevalència social, és a dir, quanta gent en aquestes enquestes del CEB, etc., veiem, no?, que conformen aquestes agrupacions, i l'altra, la influència política. La influència política té a veure també amb la capacitat, no només sociològica o demogràfica, sinó que aquests valors, diguem, estiguin presents, diguem, amb el relat públic, etc. I aquí dèiem, els valors verds o Cosmovisió 4, un altre dia, si tenim també més temps, podríem fer una relació de per què hem anat canviant els noms i tal. Però tenen una influència política, nosaltres diríem, superior a la seva prevalència, diguem, social. És a dir, que les persones que, de manera real, no superficial, interpreten el món amb aquests valors, són menys que la influència que tenen, dins del món, ja sigui a l'administració o ja sigui també perquè tothom, com a mínim superficialment, ha de combregar aquests valors. O sigui, en el discurs polític has d'incloure això, encara que tu moltes vegades no ets ni conscient de que no et ressona, perquè tu et ressona, és com els torno, jo crec que l'exemple és ODS, tornes i dius, bueno, el que et diguin, ho crec. Però quan et poses en contradiccions, en llocs que deien no, de palanca, et adones que aquest discurs és un discurs superficial, que tu no veus el món d'aquesta manera. En tot cas, ets capaç de fer discursos com l'intel·ligència artificial, no? Com el ChatGPT, que sonin bé, però no vol dir... Aleshores, el que estic dient, el que estem dient és que si l'administració reflecteix la societat, la Generalitat o un ajuntament trobarà que hi ha un terç de gent i tot de departaments que donen voltes entorn d'una concepció més tradicional, un més modern i una més postmodern. I el problema que jo trobo, també formant part, ni que sigui ara temporalment de l'administració, és que el poder no està igualment distribuït. És a dir, que qui té la paella pel mànec, almenys de la Generalitat? Doncs els d'intervenció, el gabinet jurídic, que jo m'anem d'això, i què són? Són taronja, és taronja, taronja, no és verd, és taronja. És a dir, que a més que cada departament tingui els seus valors, hi ha uns valors que tenen més poder dins de l'administració. Però, esclar, barrejar-los tots seria un còctel una miqueta ara mateix en aquest moment. Per això, a vegades hem fet reflexions sobre de quina manera podem transformar les organitzacions d'una forma més àgil. I el Jaume deia, a vegades és millor que els que realment creuen en una cosa estiguin a part, però tinguin potència, encara que se'ls faci poc cas al principi, perquè marquen una línia que, si estiguessin dintre, estarien més oros. Llavors, quilos. De fet, això ho havíem escrit en una presentació. Teníem les quatre estratègies per impulsar les cosmovisions i les organitzacions. I una era aquesta, però teníem una és, bueno, agafem, no la recordaré exactament, tindrem que mirar el PowerPoint, però una és, bueno, anem a buscar els referents i que aquests referents siguin impulsors. O anem a agafar una petita unitat, per exemple, la llei de la paeria, serveis socials o educació, i que sigui un model, però que no es contamini els altres d'entrada. Perquè primer hem de desenvolupar una cosa que tingui un impacte i que els altres puguin dir, ah, mira, fins a econòmicament encara no t'entenen, però això que fas és més barat. Sí, jo no ho he fet perquè sigui més barat, però també és més barat, potser, perquè, o és més eficaç. Mira, t'ho copio. I t'estan copiant el model sense que encara els valors t'acompanyin, però això permet que hi hagi una transformació. De fet, la inspiració d'això és algun capítol també d'aquí, perquè nosaltres desenvolupem una mica més. Però crec que aquí a Revitar les Organitzacions, quan parlen de possibilitats de canvi, hi ha alguna, sí, alguna, també, ha alguna reflexió sobre tipologies d'estratègia del canvi dins de l'organització. I amb el llibre petit també ho tenim mencionat en alguna pàgina. Ah, el llibre, exacte, el llibre estratègic aquell també en algun lloc que proposa. No sé si teniu algun comentari, els de l'online també o els de presència. Anàveu a explicar alguna cosa del Vox i no sé si quan us he preguntat us he tallat. Bueno, no, el que volíem també dir, bueno, a veure, ja ho he mencionat, però creiem que alguns dels conflictes, o sigui, quan parlem de l'auge, bueno, aquesta és una interpretació ja més politològica, que no tenim per què compartir, crec que sí, però bueno, que no és directament la formació. Però quan parlem de, per exemple, els populismes, nosaltres tenim la idea de que una de les causes de l'expressió dels populismes, entre els quals el populisme de dretes que representa Vox, és justament no tenir consciència de la convivència de cosmovisions. I que, per tant, alguna d'aquestes cosmovisions es pugui sentir directament agredida i indignada pel fet que certs valors que políticament tenen molta ressonància no estan interioritzats.
i que puguin viure des de feminazis, diguem, o viure allò de dir, escolta, ara és que no podem ni fer acudits en el bar, i per què? Ah, perquè això. O sigui, que aquest políticament no és curt, o sigui, que des d'uns valors que algú pot entendre com centrals, viure'ls des de la presència, escolta, si jo ja l'entenc així, això es transformi en un discurs, diguem, buit, però que impacta, que s'imposa, que acaba, diguem, tenint, i que s'imposi sobre persones que, a qui no els hi arriba com a tal aquest discurs, perquè no han fet una declaració de cosmovisió. Si tens un discurs i que això es pugui viure justament com una diríem, com una agressió, fins i tot. I que davant d'aquesta, si sumem aquesta agressió cultural, l'agressió, i a més analitzar, agressió entre comentes, de lo que se representa la globalització pels seus col·lectius que han sortit perdent, diríem, que aquesta és la més explícita, no? Allò, diríem, els perdedors de la globalització, no? Aquestes classes. Però fixeu-vos, els perdedors de la globalització podrien ser potencialment votants d'una formació d'esquerres. I el discurs és estrictament un discurs de classe social. Però és que cada vegada més estic convençut que diríem, el debat, que, diríem, la confrontació política és una confrontació cultural, molt més que de classe. En aquests moments, perquè, i per això és important aleshores tenir molt present els valors. I aquí jo, ens dona la sensació, i vam escriure alguna vegada també, vam fer un article sobre la resposta de les polítiques de com amb la pandèmia, ho vam fer a diario.es o no, Contexto, em sembla. No? Vam fer un article que era com les polítiques sobre la pandèmia també estaven present les diverses cosmovisions i com cada vegada més l'element aquest cultural de com fem una cosa, com expliquem una cosa, o sigui, amb unes banderes darrere i un militar, o amb un científic amb una bota blanca, o per solidaritat, o no sé què, han d'estar més presents. Perquè és veritat que les diferències socials continuen estant vigents, però no mobilitzen políticament. El que mobilitza políticament són els valors. I per tant, efectivament, podem això allargar-ho, però desenvolupar-ho. Però que l'auge de Vox té molt a veure amb allò que els Estats Units han anomenat aquest cultural divide, que nosaltres podíem dir, escolta, és que hi ha un llenguatge políticament correcte que té molta... que no és políticament correcte, sinó que és el llenguatge sincer d'una cosmovisió, però que s'imposa sobre d'altres, i qui saben utilitzar això és Vox. No? Sobre l'animalisme, sobre el feminisme, sobre, per exemple, el no reconeixement de la importància que per alguns té la família, uns valors tradicionals que són valuosos per molta gent, no? Que per tant s'han d'encaixar amb altres elements. I han trepitjat l'ull de poll contínuament una sèrie de gent que ha estat callada durant molts anys i ha rebentat per un tema cultural. Hi ha un llibre que ho explica de forma molt interessant i és un filòsof americà que es diu Ken Wilber i que està publicat en castellà, que es titula Trump i la postverdad. I explica aquest procés, és espectacular. I en aquest cas fa, ho dic per... Allà, no és... Ken Wilber, sí, Ken Wilber és un gran filòsof, ens inspira moltíssim, però allà es planteja molt en termes de conservadors liberals, com el de Weitz és això, no? Els demòcrates, són els liberals en el sentit progressista, i els conservadors, i com la imposició a Washington de valors culturals demòcrates ha fet que una part del país senzillament no es pugui identificar amb els valors nord-americans i que, per tant, necessitin una redacció. No és només que, no és ja només en termes de polítiques públiques, però en termes públiques clàssics pots entendre la negociació. Mira, que jo vull més per benestar i tal. T'ho trec de l'exèrcit. Quan ho poso a negociar, va, un milió, no? Però no, diguem, això no t'indigna. En tot cas, estàs negociant que a uns és més important la sanitat pública i per altres més la seguretat i tal. El que et genera, diguem, malestar i motivació per fer certes coses és que algú et digui, no, és que la forma que tu tens d'entendre això sí. És que va, però quin tipus d'home és dient aquestes coses, per dir-ho manera, o d'homes, i això és, doncs, a veure, qui em defensa d'això, no? I això és aquest passat d'una política, el que deia jo al principi, no? Que en què el conflicte de les polítiques públiques és explícit, perquè és una qüestió de com ens ensenyem a nosaltres, la política és l'ordre de prioritats, és el pressupost, a una qüestió més implícita, més moral, més de escolta, més cultural. No, és que això és l'estat de preocupació, per això has d'estar... No puc tractar de marxar amb vosaltres, que a més el discurs polític pot canviar cada campanya electoral. Sí que va funcionar. Però aquests canvis que estem plantejant i que les banques i els ponts són canvis, diríem, de foc i lent. Que si no,
A veure, si no són responent, són superficials. Són superficials. És a dir, has après a canviar el discurs, vol dir que és correcte, a dir les coses correctament, a no fer un acudit de determinada manera amb els, amb els subnormals, vale? No, però no, no ja sé que... Però després, per exemple, els col·legues, ho dius? Perquè tu no has fet cap canvi mental. El que passa és que saps que ara a la família no aniràs això, perquè diran, tio, de què va? Estàs entrant tu? Ets de pedra? Bé, és algú que algú, no? Tu tens raó, però aquest algú és Vox. I no una força d'esquerres, o una força progressista en tot cas, que pugui dir, no, és que jo entenc que aquests són uns valors que són bons per tothom, però que hem de portar i que, el que dèiem, no? Potser es pot defensar, no? Sense potser, és a dir, que la igualtat, etcètera, no? Es pot fer amb discursos diversos. O sigui, es pot defensar certes polítiques, si no són extremes, subratllant aspectes diferents, com fèiem ara quan parlàvem de la protecció del medi ambient, que no les hem de ser per salvar les balenes de l'Àrtic. És que la biodiversitat, és que si perdem aquesta biodiversitat, no tenim medicines per tu, perquè la genètica d'aquesta biodiversitat, i senzillament el que volem és protegir les possibilitats de que hi ha de trobar una medicina per tu. Això, bueno, no compari, això no és... Això, davant de la idea que hem de salvar la Terra, això és, doncs potser, és el més important per certes persones. Per què no ho passa? Número 1 del teu discurs. Això és el que estem plantejant, sense tenir, evidentment, respostes a totes les preguntes, eh? Però és com la intuïció d'algunes coses que van en aquesta direcció. Em feu pensar que, clar, l'últim engloba els altres, no? A l'integral, vols dir, sí. Sí. A nosaltres el que... O el postmodern, els anteriors. Exacte. Nosaltres, si profunditzem en aquest punt amb temps i, per tant, ho fem no amb la rapidesa que pot fer entendre algú que penses que els verds són lo guai de lo guai, els taronges, que no és el que estem defensant en absolut, absolutament diem que una bona comprensió, no només superficial, dels valors que té en aquestes cosmovisions, implicaria entendre l'anterior, o sigui, anterior en aquest sentit. Vull dir una paraula, una altra manera és dir, un groc pot entendre, ara ja estic amb, com deia, entenem, però cosmovisió 2, entendrà les paraules de cosmovisió 3, però no es pot posar en el seu lloc. Però un 3 es podria posar en el lloc del 2, tot i que no coincideix amb el seu lloc. Per què ha passat per aquí? Això és el que estem proposant. Perquè la seva visió és més àmplia. Exacte. Exacte. Sí. A passar que pot no coincidir amb els valors, però els altres que senzillament, en sentit contrari, és que m'estàs explicant. No t'entenc. Portem 90 minuts i valdria la pena que si tinguéssim alguna pregunta concreta les apuntaríem totes i les contestaríem totes en minut. Així seria la forma de que si algú té alguna cosa a dir, la pugui dir, però les tindríem totes juntes i les haurien de contestar amb una certa agilitat per no abusar la vostra paciència, que està admirant. Tinc una pregunta d'incendència. Vermell, poseu desenvolupament individual màgic incentiu, i el professional apareix amb tot bé. Aleshores, heu pensat, si és que no ho puc dir, com ho heu pensat, si té alguna relació també amb els fake news, aquesta anticiència que està... relacionada amb l'extrema dreta. Genial. Hi ha més preguntes perquè si les contestem totes seguides. Digues. Que pots tenir... No sé si això entra, sí. Però que tot podries tot. Tenir una visió més global per a unes coses i més... Sí, clar. Sí. Perfecte, claríssim. Alguna altra cosa? Jo quedo la segona i tu quedes la primera, et sembla bona idea? Jo quedo la segona, que si tenim diferents centres de gravetat. I nosaltres som com unes zebres, amb ratlles blanques i negres. Depèn dels seus temes, depèn dels seus espais. Però ja està. I això també és molt bonic perquè ens permet veure tothom amb molta més empatia. I perquè no hi ha un cas únic, o sigui, no hi ha un model. No és tu ets tres, tu ets quatre. No. Si és veritat que hi ha uns valors, com diu Daniel, no? Un centre de gravetat, perquè busca sempre, tots nosaltres, busquem la coherència i fugim. Això no explica la psicologia, la dissonància cognitiva. Però som prou hàbils com per connectar coses. Però és veritat que, i això també està estudiat, quan tu emmarques, no? Aquesta, sobre el treball, o fins i tot en el lloc, el mateix com en l'empresa, que quan estàs, tu pots tenir uns valors que no són, però el que és important és identificar aleshores en quina posició estàs tu, per tenir aquesta consciència ni en què vostè tenen els altres. Perquè el que sí que diem és que en un lloc o en l'altre hi ha aquestes quatre, perquè tu no estàs sempre en la mateixa.
Sí, estic pensant en mi que em preocupa potser el 4, però també soc nacionalista catalana, o sigui, em preocupa el 4, però també em preocupa que es perdi la meva cultura, que l'estic veient com a emergent. D'acord, aquest és un tema que s'allargaria, però també, compte, aquí el que estem dient no és que aquests es despreocupin necessàriament de la nació o del seu col·lectiu, sinó que el vincula amb uns altres valors i, sobretot, no, el que està dient és que és capaç, no, aquesta perspectiva, d'encaixar-la amb altres elements. Aquí, per tant, el que vull dir és que tu et preocupi, diguem, mira, a què li pots preocupar? Que sobrevisqui una llengua? Perquè és la llengua dels seus avis i del seu poble, i del seu país, i sagrada. Aquests els pot preocupar perquè és bo d'entrada. Aquests els preocupa. De fet, aquests i aquests els preocuparan menys perquè són més individualistes i la llengua sempre té un element cultural. Però potser, des del punt de vista del que deia abans del mèdic, podran dir, escolta, si aquesta llengua és útil per fer comerç, que la sàpiga tothom. És veritat que aleshores no li prestaré gaire atenció a les llengües minoritàries, però si el meu país és gran, també defensaré aquesta llengua, perquè és la llengua útil per fer certes coses. Clar, evidentment, una llengua minoritària té problemes des d'aquí. Però aquests poden entendre que des de l'empatia i, sobretot, des de l'equitat, poden entendre que una llengua minoritària té tant valor com una llengua gran. I ho hem de defensar, però no perquè sigui sagrada, sinó perquè és una més. No perquè sigui la millor, sinó perquè és una més. I la biodiversitat, la diversitat cultural, és un valor. I no perquè sigui la teva. I no perquè sigui la teva. Diguem, des del punt de vista més de el que dèiem, aquí es va guanyant en reversibilitat ètica, que és una altra forma de dir el vel de la ignorància que deia abans. És a dir, ets capaç de defensar una cosa que t'afecta a tu, però que defensaries igual si tu n'estiguis afectat. O el contrari, és a dir, que no estàs mirant des de la teva posició, el vel de ignorància vol dir que no saps com naixeràs. Que tu defenses una política abans de saber en quina posició o en quin país estaràs. Llavors, aquí podríem dir aquesta comissió seria capaç de defensar una llengua minoritària sense saber si haurà nascut en el si d'una llengua majoritària o minoritària. Sense pensar que és un valor les llengües i la diversitat. No està plantejant-se res d'això quan defensa aquesta mateixa llengua, el millor. Perquè, de fet, això necessita un pensament crític també, el que dèiem, aquest, en entrada, no sé si se l'ha plantejat. Ara, que poden fer coalició per defensar la mateixa cosa, sens dubte, el que dèiem, amb narratives diferents, però poden ser molt actius, molt útils i molt valuosos. Quin reconeixement de que facin aquests esforços que potser els altres no fan, tot i que estiguin d'acord amb aquesta defensa de la llengua en general, en abstracte, però no estan sota la pluja en una paradeta defensant aquesta llengua. I aquests sí. Aleshores, hem de reconèixer els valors positius que tenen tothom. Per això. I, per tant, no és que aquí hi hagi una nacionalista i l'altra no, sinó que, de fet, tots i cadascun dels ODS, dels valors positius, poden ser defensats i entesos de maneres diferents. Tot sí, no hi ha una cosa positiva. I després, l'altra, molt ràpidament, efectivament, les fake news són més fàcils de, diguem, de progressar entre aquells col·lectius que tenen un perfil... un pensament crític menys desenvolupat, efectivament. No? És a dir, que no penetren per igual. Per tant, un cop més, els fake news són de dretes o d'esquerres? No és aquest el mateix. Ni tan sols al nivell de formació, perquè tu pots tenir una formació universitària i tenir un pensament abstracte molt limitat i crític molt limitat. I ets el millor advocat del món, per exemple, però això no vol dir. I per tant, quan esteu utilitzant els altres eixos per determinar quina és la porta d'entrada dels fake news, el que dèiem una mica agosoradament, potser el que més funciona és l'eix de les cosmovisions, perquè les portes grans, aquests no perquè n'hi llegeixen els diaris. Tot, per dir-ho de manera, sí, tota la vida hauran segurament viscut a l'entorn de fake news, però no serà un gran canvi per ells. Però, efectivament, aquí hi ha una massa important de persones als que fake news i aquí, doncs... I perquè, a més, encaixa amb la seva visió del món, nosaltres i ells. I aquest nosaltres sí és fonamental per la meva identitat. Llavors, qualsevol, per temes també psicològics, qualsevol argument que em porti a situar un nosaltres i un ells, me'l tindria a creure. Ja està. És una altra força, no? És a dir, que sempre
busquem tots, això ho fem tot psicològicament, però reforcem aquells arguments, o sigui, som, ens resulten més evidents, els veiem més fàcilment aquells arguments que reforcen la nostra postura, no la que ens critiquen. Però això ho podem dir també d'aquests, perquè ara aquests que no se'n vagin de rosites, o perquè aquí dèiem com una expressió insana el relativisme. No? És a dir, quan, que és la cara de la mateixa moneda, antijeràrgic, és a dir, que quan parlem aquí de l'equitat, d'entendre que hi ha una diversitat com una cosa positiva, també té l'element negatiu, que no tenen altres valors, que és dir, tots iguals. Home, però en un grup potser que hi hagi un cap, una cap, que ens organitzem jeràrquicament perquè és més útil. No, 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 fem una assemblea, per fer-ho, per fer, si voleu, la imatge, no? Fem una assemblea per decidir com farem l'assemblea. I una assemblea per decidir perquè tots som iguals. Jo sóc clar. Tu ets l'expert, tu ets el mecànic, el saps? No, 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 potser, potser. Això què és? És una expressió insana del fet de poder valorar la diversitat. Ok, valorem la diversitat, però per certes coses, si hi ha una operació, no, almenys a l'operador, i això, en la política també hi ha un antijerarquisme mal entès que ressona molt a aquesta gent. Quan tots sabem que en un vaixell hi ha un capità i uns altres remen, i és bo que hi hagi un capità o una capitana, però que hi ha algú que posa llençamàfols, no? Això, en els àmbits habituals s'entén que hi ha, però en els àmbits nous, aquesta, ho diem, nosaltres fem una distinció entre jerarquia de sentit i jerarquia de dominació. La jerarquia de dominació com, és diferent d'una jerarquia de sentit perquè és funcional. No, això no es veu amb tanta facilitat. I els altres ho veuen facilíssim, que ens hem d'organitzar jeràrquicament. Bueno, doncs això vol dir que també, tots, el que dèiem, cadascuna d'aquestes comissions té els seus punts crítics, aquells límits que no es veu molt clar, no es veuen coses clares, que d'altres veuen més claretat. Això, i per tant, en aquest sentit, no, diguem, el paradís no és la visió postmoderna, tot, bueno, és anar integrant coses que són ressonants, especialment ressonants per cadascuna d'aquestes cosmovisions. Per això parlàvem una mica dels centres concèntrics i anar adquirint, no perdre el positiu d'altres cosmovisions quan estàs en una altra cosmovisió. I aquí, per tancar, si ho sembles bé, a mi m'agradaria, jo sempre em suïcido, vull dir que feu el que doni la gana, però qui vulgui, i seria, podem, qui vulgui, però igual tindrem 3 o 4, serà més que suficient, 2, no importa, quina idea important t'emportes el dia d'avui? Això també és com una avaluació nostra, fins a quin punt m'ha arribat. Quina idea t'ha impactat? Quina idea t'emportes el dia d'avui? Jo que no ho sé. Una que no sé, però tan sobra el tot el món. Bueno, que és molt interessant el tema de no classificar per edats, per categoria social, llibertat, sinó per el tema que té les coses. És més fàcil. És com a les signes del zodíac, que és el que seria un grup de gent en cada signe. Però això ho entenc igual. Et donar una explicació útil. Jo m'emporto la idea aquesta de, que has dit al principi de tenir ponts, de connectar, de dir, jo t'entenc. A partir d'aquí, a partir del pont, del t'entenc. Moltes gràcies. I donar-li, bueno, buscar noves perspectives per començar la idea. Jo t'entenc. Que diferent. No sé si algú més vol, no esteu obligats, M'he quedat amb això de que depèn de quines categories es pot entendre l'altre i depèn de quines no et podran entendre mai. Això, molta part de la meva vida he batallat amb coses que ara veig que res, que té el seu sentit, vull dir que a vegades batallar contra coses que no... I ho he vist clar, no? I m'han vingut imatges de situacions, no? Pares a l'escola o estats o familiars, que dius, ostres, és que és així, no? I que realment, al darrere, me quedo amb els valors. Que realment és així, és valors, i tu veus que allò que està dient aquella persona té un valor també. I que hem de saber-lo, o sigui, integrar, no? En el moment que tu aquella persona l'escoltes, igual no t'entén, però tu pots escoltar allò que te diu,
és un valor preuat també. I que a tu et dona guia de per on t'has d'anar, no? Moltes gràcies. Sí. No sé si algú més vol afegir alguna cosa. No sé si és molt interessant el fet de fer la simbiosi entre la solució personal, la identificació personal, de consciència personal, amb l'evolució social. Això és el que trobo interessant. Interaccionar amb dues evolucions, la individual amb la col·lectiva. Ho trobo original, interessant i m'agrada, francament. Som una visió més sociològica, més politològica, no? Que potser serà clau per explicar comportaments electorals i que que abans dèiem, no? De la part verda, no? Que inicialment és de la petxuga i tal, com si se situa en un posicionament de superioritat moral més remota. No? I fins a quin punt també aquest... O sigui, el fet que no són purs, no? Pot ser també que aquest verd tingui un punt vermell que porti a provocar -ho. Però bueno, en parlem d'això, tenen un gran rebote també aquests. O sigui, aquests són molt... Ho dèiem així molt ràpidament, però diem, ostres, la Comissió 4 és molt, molt desintegradora i tal, però es posa tan nerviosa quan els tradicionals i el model diuen coses i no s'entenen. O sigui, quasi més entén la Comissió 1 que la 2 i la 3. Es posa supernerviós. Però... I és una característica del Comissió 4, que no és sentit més patològic al límit, o una superioritat moltes vegades. I surt la cosa. Amb la bona intenció de que tothom segueixi, no? Perquè, escolta, no te n'adones que tu ja tens una posició determinada i que, per tant, aquesta posició no tens per què. Tens la bona nova, sinó que en tot cas tens una perspectiva que, en tot cas, de fons, nosaltres sí que el nostre supòsit i el nostre hipòtesi és que hi arribaran, també. Perquè sí que, efectivament, pensem que hi ha una fletxa en aquest sentit. Serà un camí, no? No es pot imposar. Jo només volia dir que ho he trobat molt interessant i que mai no havia vist aquest plantejament i trobo que realment explica moltes coses. Jo treballo a la Generalitat. A més, just ahir, amb un company de feina, estàvem discutint sobre el tema del racisme i li explicaré això perquè això s'entén molt la discussió que teníem ahir. Pues, moltíssimes gràcies, que tingueu un dia fantàstic.